Així. Mires per aquí, entonces no foto. Per encara no. No, un moment. Aquí no. Aquí. Escolta, no us feu res aquesta màquina? Jo no soy... una cosa i que Jo no ho veig. D'aquí es veu. Sí, però no es veu. No. Que la pantalla es veu. Ja hi ha. Ah, es veu per la pantalla. Ah, sí. Mira, el de color no és igual. Esto és més lleig. No. Som amics companyes aquests. Mires per aquí, que sortim tots, Aguanta la cama. I aquest és el botó que... Així. Veus, mires per aquí, que sortim. ¿Qué quieres que me da la base? Ah, no, espera, per color. Ara no us veieu del cap. No us ho faré bé, si vol dir més que ho fes amb mi. És igual, si no és a cap de botó, és igual. És igual, no és a cap de botó. O bueno, però si no sortiu bé llavors què passarà? Pues és igual, se corre i se d'una cosa. No. Així que sortim a cap. O destaquet si a casa, La camiseta No sé si heu quedat bé. Jo no ho he vist mai. Espera, digui que la volem aquí. ¿Y vosotros? ¿Así? No te aquí, usted sí que se dice. No, sol, pero no es de aquí. Aquí, mira, sol. Quiere así. Santi que se me está aquí. No. Así. Así, pues. No, ¿quieres o no quieres? Foto. Ya, es que... Ya. Tonto, va. Estás picando ahí. No tiene. No. Vete los de 11. Anda que no tiene. Trepat, Felipe el cul, amigo. ¿No? Va, un montón. Va. Tío. Tío, y todo. Vamos, venga, tío, eso es merda, yo soy un montón. Aquí un montón. ¿O jabalina o jabalí? Va, fica'm un montón. Cada. No, jo em vull ficar un montón. Aquí dice. ¡Ah, que tenéis! ¡Lo tenemos! Va, fica la vaca. Aquí ya. No. Va, tenemos un montón. Saltem la corda. Trepat fora que te l'apareix. Uau, trempat! Jo la veig així. ¡Qué burro! ¡Venga! Aguanta, que li fem un montón. Va, un montón otro pata, ¡Lo tiramos! tireu-lo, home. ¡Montón! Uy, a ver.
Com se trepat aquí, 55 quilos damunt. A veure com. Contesta, tio, contesta. Ai. Algú m'ha dit un cop de puny. Algú m'ha dit un cop de puny a la cara. Un cop de puny a la cara. Diu la cara. A veure, repetició. El braç, tio, el braç. Santa Maria. Ja està. Oye tú, cómeme el miembro.